Hola, què tal? Molt bona nit. La Fundació Mina ha recollit a les Rieres de Terrassa 184 tones de deixalles en 15 anys. Aquests dies es duen a terme els treballs que l'entitat fa cada any amb la col·laboració de l'Ajuntament i l'EI. Un grup de 5 persones està netejant una zona de 500 metres a la Riera de les Arenes. De seguida us ampliem aquesta informació, però abans altres temes en titulars. Un acord entre la Fundació Antiga Caixa de Terrassa i la Previsió permetrà augmentar la difusió de les activitats de l'entitat. A més, els associats podran gaudir de descomptes i ofertes especials. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la segona victòria fora de casa en derrotar 0-1 al Masnou. El triomf permet als de David Pirri pujar fins a la novena posició. La desena edició de la Fira del Bolet ha omplert de nou l'entorn del Mercat del Triomf i el carrer Ample. Enguany s'hi han aplegat una cinquantena de paradistes del sector. Els castellers en la Diada de la Colla volien carregar dos castells que no han vist aquesta temporada, el 4 de 8 i el 9 de 7. Els blau turquesa només han aconseguit el segon objectiu. Cinc persones netegen aquests dies la zona de la Riera de les Arenes a l'alçada de la Rambla Francesc Macià. La majoria de brutícia s'acumula sota ponts i passarel·les, llocs on ciutadans incívics organitzen festes i deixen ampolles, tabac i altres tipus d'escombraries. En els darrers 15 anys, la Fundació Mina n'ha retirat prop de 200 tones de brutícia. La Fundació Mina està fent aquests dies la neteja anual de rieres que realitza des de fa 15 anys. Aquest cop el tram seleccionat són 500 metres de la Riera de les Arenes, que transcorre a l'alçada de la Rambla Francesc Macià. La Fundació Mina hi posa els diners, l'Ajuntament els tràmits amb l'Agència Catalana de l'Aigua i l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió als treballadors. Són 4 persones guiades per un monitor. Ens trobem que hi ha les dues passarel·les i llavors sota les passarel·les és molt senzill, no? Relativament agafar un paper i llançar-lo, i és on també es concentra, i aquí a les escales també, és on també hem hagut d'intervenir. Llavors trobes petits racons on algú ha fet una petita festa i trobes 4 ampolles o coses així, o paquets de tabac, i bueno, de moment ens hem enfocat en les zones més de pas, i a mesura que anem avançant la feina, doncs ja ens entretenim més a anar entre els raconets i... Els treballs de neteja duren 3 setmanes. Es fan en una zona de pas i propera a un pont, fet que fa que s'embruti amb facilitat i més sovint. La Fundació Mina, en aquests 15 anys, ha recollit més de 184 tones de deixalles. Una pancarta al pont intenta conscienciar els vianants. Sembla fàcil tirar-ho a la riera i que tot se'n va avall. No tot se'n va avall, tot s'acumula. Realment estem traient una quantitat de brutícia enorme i per això estem posant, fins ara posàvem uns cartells i aquest any hem posat unes pancartes una mica més grans, doncs per conscienciar a la gent que no ho tirem a la riera, que la riera no ho admet tot i que la brutícia aquí no hi cau sola. Els treballs de neteja es concentren exclusivament en les deixalles, que recullen camions d'Ecoequip, que és qui les gestionarà. La neteja de la vegetació, molt frondosejar, correspon a l'Agència Catalana de l'Aigua. Suspesa provisionalment la tala d'arbres al passeig del 22 de juliol. Els treballs de substitució de la vegetació que s'havien iniciat en aquesta via s'han hagut de suspendre a causa d'un conflicte laboral entre DIF i el seu personal que impedia garantir la seguretat dels operaris de l'empresa que havia de fer les obres. L'Ajuntament ha arribat a un acord amb aquesta empresa per tal d'ajornar les feines fins que les condicions es normalitzin. El passat 26 d'octubre es va iniciar una actuació entre l'avinguda de Josep Tarradellas i el carrer de Miquel Àngel per treure uns arbres perquè les seves capçades havien arribat a tocar la catenària i suposaven un risc per la correcta prestació del servei ferroviari. Adif va concedir aquesta autorització en horari nocturn un cop finalitzat el servei. Un operari de l'empresa havia de desconnectar el flux elèctric diàriament per garantir la seguretat dels treballadors. Malgrat això, el conflicte laboral a Adif ha impedit que es poguessin prendre aquestes mesures de seguretat. Les vagues, convocades en dies alternatius, es podrien allargar fins a mitjans de desembre. L'Església Evangèlica Unida de Terrassa de l'Avinguda Béjar ha plegat 230
persones en una cimera global amb implicació local. Dues jornades han servit per posar de relleu el desenvolupament de projectes per a l'ajuda social. Una cimera global amb implicació d'entitats locals. Durant dos dies, divendres i dissabte, Terrassa ha estat l'única seu de l'estat espanyol en acollir un esdeveniment internacional que s'ha fet simultàniament a més de 120 països. The Global Leadership Summit ha tingut el rol de lideratge com a eix central de les ponències, amb la Fundació Goel al capdavant i organitzada a la nostra ciutat per l'Església Evangèlica Unida de Terrassa, amb el suport de la patronal SECOT, la Cambra de Comerç, Obra Social La Caixa i el mateix Ajuntament. És molt important, al marge de donants de capitalitat, pel fet que molta gent de fora ve a la ciutat, també fa que d'alguna manera l'Església Evangèlica Unida sigui un referent no només perquè fa la seva acció religiosa, del dia a dia, de suport a també moltes persones que ho estan passant malament, sinó que també puguin contribuir al debat i a la reflexió, i en un moment doncs, de molta confusió, de transformació de la societat, en el qual estem fent molts passos enrere pel que fa als valors individuals i col·lectius, jo crec que és molt interessant doncs, que es pugui fer aquesta reflexió i que realment doncs, puguem reflexionar al voltant d'aquest aquests valors tan necessaris per reforçar aquests lideratges que són imprescindibles en el moment que estem. Per a l'àmbit del management, en el nostre país pot sobtar això de que una església evangèlica esdevingui promotora d'una cimera de lideratge. En el món anglo això és un més normal. La relació entre valors i lideratge està molt vinculada i molt intrínseca. I varen tindre l'oportunitat de conèixer amb el Bill Hybels i de conèixer gent de primera línia en aquest àmbit que ens va motivar a aportar tota la capacitació que tenen aquestes persones per equipar gent amb el lideratge. El recinte de l'Avinguda Béjar ha plegat entre les dues jornades 230 participants, és a dir, el 100% de les inscripcions obertes, i dels quals un 25% provenien de fora de Catalunya. Entre els inscrits, una desena de tècnics de l'Ajuntament de Terrassa. Tots plegats i amb la col·laboració de 50 voluntaris han treballat els aspectes per potenciar el lideratge en el seu àmbit. Les ponències han aportat eines de lideratge tant a empresaris que gestionen un negoci com a pares que busquen l'equilibri entre professió i família, així com a emprenedors amb idees a desenvolupar o voluntaris que atenen a persones amb necessitats. La Cimera Internacional de Lideratge ha posat en relleu la capacitat organitzativa de l'Església Evangèlica Unida de Terrassa i de la Fundació Privada Goel, aquesta última nascuda a la nostra ciutat el 2007 i pensada per al desenvolupament de projectes en i per a l'ajuda social. Acord de col·laboració entre la Previsió i la Fundació Antiga Caixa de Terrassa. Gràcies al conveni creixerà la difusió de les activitats i serveis de l'entitat i els associats podran gaudir de descomptes i ofertes tant al Centre Cultural com als serveis de FUPAR. Un acord de col·laboració entre la Fundació Antiga Caixa de Terrassa i la Previsió permetrà, d'una banda, augmentar la difusió de les activitats i serveis que presta l'entitat i, de l'altra, gaudir de descomptes d'entre un 5 i un 20% i ofertes especials per als associats. Els seus representants han signat aquest dilluns el conveni que ho farà possible. Els mutualistes rebran una targeta que els permetrà accedir a aquests avantatges a partir del mes de desembre. Ho podran fer tant al Centre Cultural com al rentat de cotxes i Centre de Jardineria de FUPAR i també als serveis de la llar. Vam veure conjuntament, perquè ens coneixem de fa molts anys, que hi havia una sèrie de sinergies que podien anar molt bé tant per la part del que era la Fundació com per la part que englobava la Previsió, perquè els mutualistes que té la Previsió són persones que podem atendre també des dels serveis que estem donant des de les fundacions. I que l'objectiu que ens hem marcat en el seu moment és oferir a tot aquest col·lectiu de socis, que són 18.000 persones a Terrassa, tot un sèrie d'avantatges en temes en comerços locals. Aquest ha sigut un dels primers que firmem d'acords, però en tenim altres que estan a punt de tancar-se, tant en tema de benzineres, com en tema d'alimentació, com en tema d'espectacles, etc. A través d'aquest acord, la Fundació Antiga Caixa de Terrassa podrà donar a conèixer la seva tasca entre els 18.000 associats de la Previsió. Dues víctimes més de violència de gènere aquest dilluns. A Logronyo, un home ha matat el company sentimental de la seva exparella i a Oviedo, una dona ha mort en mans del seu marit. Ja són 5 assassinats més a Espanya des de dissabte, quan es va fer una massiva manifestació per denunciar la violència masclista. Aquest any se supera un trist rècord de 45 víctimes per violència domèstica. Terrassa va celebrar divendres el Dia Internacional contra la Violència de Gènere amb un sopar que va reunir 200 persones.
Les esquerres de Terrassa commemoren el Dia Internacional contra la Violència de Gènere amb el tercer sopar reivindicatiu del 25 de novembre al Centre Cívic Montserrat Roig. Unes 200 persones de les agrupacions locals del PSC, Esquerra Republicana, Esquerra Unida i Alternativa Podemos i per primera vegada la CUP, així com les seccions comarcals dels sindicats UGT i Comissions Obreres, reivindiquen la lluita contra la violència cap a les dones per conscienciar la ciutadania de la necessitat d'erradicar-la. Potser no estem fent tot el que hem de fer. Necessitem un pacte d'estat, necessitem més recursos per l'atenció de les dones, per protegir-les, necessitem que tots els operadors que participen en l'atenció a la víctima estiguin formats i sobretot el que necessitem és prevenció i això passa per l'educació. I nosaltres demanem com a socialistes que existeixi una assignatura tan important com poden ser les matemàtiques sobre igualtat. En un manifest, els partits reclamen el desenvolupament de la llei de la Generalitat en matèria de prevenció, atenció i suport a les dones que pateixen la violència masclista. També reivindiquen més campanyes de formació i divulgació i difusió de programes de prevenció entre la gent jove. I conclouen que també combatre el sexisme a la publicitat i als mitjans de comunicació. Arribar al mig segle de vida no és tasca gens fàcil i menys per un centre escolar. És el cas de l'escola Joan 23 del barri de les Arenes, que ha celebrat el 50è aniversari. Alumnes, exalumnes, professors i exprofessores han participat en els actes commemoratius. L'escola Joan 23 ha viscut un dissabte nostàlgic, però també de celebració en els actes del seu 50è aniversari. El novembre del 1965 va entrar en funcionament aquest centre educatiu públic, que va néixer molt vinculat al barri de les Arenes i que ha crescut també molt lligat a ell. La seva fundació va ser possible gràcies a una iniciativa social impulsada pel frare escolapi Alexandre García, encara avui molt recordat. De fet, una plaça de les Arenes porta el seu nom. Alumnes i exalumnes, professors i exprofessors no s'han volgut perdre aquest acte commemoratiu amb el que s'ha plantat un arbre i s'ha repassat la història de l'escola amb audiovisuals i exposicions. Ha estat un dia de retrobament, en molts casos, i de reivindicació dels valors que l'escola Joan 23 ha propugnat en aquests anys. Si tenim un alumnat, tenim un barri amb unes característiques socioeconòmiques i volem aconseguir uns bons resultats educatius, però pensem que la nostra tasca es basa principalment en que aquests nanos sàpiguen el que costa aconseguir les coses, siguin solidaris, tinguin respecte pel seu entorn, és a dir, els valors per nosaltres és el que ens defineix com a escola. A l'acte també hi han assistit l'alcalde Jordi Ballart i la regidora d'Educació, Rosa Rivera. Ballart ha aprofitat l'acte per destacar el paper de l'escola pública. Exacte, avui és un dia de celebració, però jo crec que també és un moment per reivindicar precisament aquesta educació pública de qualitat, en la qual doncs, aquesta escola és un referent, perquè en el fons el que fa l'educació pública és generar igualtat d'oportunitats i ser un motor de transformació de la nostra societat. Jo crec que això, en els moments que estem de retallades també en el sistema públic d'educació, crec que és molt important que puguem seguir treballant junts per reforçar aquesta educació pública. L'escola Joan 23 celebrarà les seves noces d'or amb diverses activitats al llarg del curs, com una cursa solidària, cicles de conferències i una jornada cultural. L'Auditori Municipal de Terrassa ha acollit aquest passat divendres a la tarda l'acte de graduació de 230 alumnes de graus de fotografia i multimèdia. Es tracta de la graduació dels estudiants del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de Terrassa. El Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia és un centre docent adscrit a la Universitat Politècnica de Catalunya, especialitzat en formació en l'àmbit de la imatge i interacció multimèdia. Està situat al campus de la UPC a Terrassa. El centre imparteix dos títols oficials de grau, el grau en multimèdia i els graus en disseny i desenvolupament de videojocs. A més dels títols oficials de grau, el Centre de la Imatge imparteix formació de postgrau i cursos d'especialització relacionats amb diferents àmbits d'especialitat de la fotografia, les tecnologies multimèdia, l'entreteniment interactiu i els videojocs. El tinent d'alcalde, Marc Armengol, ha assistit per delegació de l'alcalde a l'acte de graduació. No deixem l'ensenyament. L'AMPA Bisbat d'Ègara ha organitzat aquest diumenge a la plaça Nova la seva 7a edició del Mercabisbat, amb l'objectiu de recaptar fons per a l'escola i celebrar un dia de convivència amb les famílies i la ciutat. Aquest any la novetat és que el mercat ha sortit de l'escola i s'ha traslladat a la plaça per apropar-se al barri. Des de l'any 2010 l'escola va engegar el projecte d'un mercat de segona mà. La iniciativa va sorgir buscant la manera que les famílies poguessin implicar-se activament amb l'escola, fent-ho extensible alhora a un projecte de ciutat.
Els diners que s'han recollit es destinaran a cobrir mancances i necessitats d'aquesta escola. Paral·lelament, s'han fet activitats complementàries, com ara tallers manuals i un concert de música. I la Rambla Francesc Macià i la plaça de 1er de maig han estat escenari aquest dissabte d'un mercat de l'Escola d'Educació Fàtima. Ha estat durant 5 hores, des de les 9 del matí fins a les 2 de la tarda, quan s'ha fet aquest mercat organitzat pels membres de l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Municipal d'Educació Especial Fàtima a benefici dels alumnes d'aquest centre situat al barri del Pla del Bonaire. Al mercat han assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat de la regidora d'Educació, Rosa Rivera, i també de la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís. Comencem repassant l'actualitat esportiva d'aquest cap de setmana i ho fem parlant del Terrassa Futbol Club. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Que sembla que les coses li comencen a anar millor, no? Comença a rutllar aquest Terrassa, tot i que en el joc no destacarem aquest últim partit, però sí aquest resultat. Aquest resultat i aquesta victòria, tot i que va ser per 0-1, però era molt important. Bona nit. El Terrassa sembla que a poc a poc, doncs, com deien, comença a agafar aquesta bona dinàmica, almenys en resultats. En un partit rúfol, sense ritme, els de David Pirri van aconseguir ahir la segona victòria de la temporada fora de casa. Va ser al camp del Cué, al Masnou, amb un solitari gol d'Àngel de la Torre. Els 3 punts permeten a l'equip agarenc pujar fins a la 9a posició i situar-se a només 4 punts de les places de play-off d'ascens. El Terrassa Futbol Club ha sumat aquest diumenge la segona victòria fora de casa després de derrotar 0-1 al Masnou. El triomf, el segon consecutiu, permet als de David Pirri pujar fins a la 9a posició. Tenen 19 punts i es situen a només 4 de les places de play-off d'ascens. El resultat ha estat el més positiu d'un Terrassa que ha ofert un joc poc vistós en el camp del Cué. Aaron Bueno ha disposat de les millors ocasions per avançar el seu equip, mentre que els del Maresme només han inquietat en una acció de Pol Ballesteros, que ha salvat Barragán i la defensa vermella. Amb el 0-0 s'ha arribat al descans. A la segona meitat han continuat les aproximacions a totes dues porteries, però sense un perill excessiu. Fins que en el minut 57, Àngel de la Torre ha aprofitat una centrada d'Aaron en un contraatac per aconseguir l'únic gol. Amb el marcador en contra, el Masnou ha estirat les seves línies, però s'ha trobat amb un Barragán molt segur i que per segona setmana consecutiva ha deixat la porteria a zero. Primer, en un xut de Gerard Artigas en immillorable posició, i més tard traient una mà miraculosa en un xut de Labau. En el minut 74 hi ha hagut una acció clau en el desenllaç del partit, ja que l'àrbitre no ha vist com Barragán tocava la pilota amb la mà fora de l'àrea quan Artigas es disposava a superar-lo. Les protestes del tècnic local, Miguel López, ha acabat amb la seva expulsió. Tot i el triomf, David Pirri es mostrava molt crític amb el joc i l'actitud dels seus jugadors. Estàs contenta pel resultat, perquè sumes, però que va, si no... Normal es que hubieses empatado, o vete tú a saber que va, que hay jugadores que tienen mucho más, y más cuando teníamos el partido. Con todos mis respetos, aquí teníamos que habernos ido con 0-3, mínimo. Si hacemos lo que tenemos que hacer, yo no entreno para hacer lo que hemos hecho durante mucho rato del partido, ¿no? Y jugadores me tienen que dar muchísimo más, y lo entrenamos para ello. Yo no quiero que mi equipo, como el Terrassa, sea lo que hemos visto en la segunda parte durante mucho tiempo. Que va. Tenemos que tener mucha personalidad y necesito jugadores con personalidad y sé que me lo pueden dar porque me lo han dado. La nota negativa ha estat la lesió al genoll dret de Marc Vilajosana, quan no feia ni 15 minuts que havia sortit al camp. Les proves determinaran la seva gravetat. Diumenge, el Terrassa rep el Palamós. I a la divisió d'honor masculina d'hoquei herba es trenca la igualtat que hi havia fins ara entre Polo i Atlètic. Els de Roger Pallarols van caure ahir per 3-1 a l'Eduardo Dualde i veuen com els barcelonins encapçalen en solitari la classificació. Per la seva banda, la Gara va derrotar el Cué, l'Atlético Sant Sebastián, amb més patiment del previst. Al final, 5-3 pels del Pla del Bonaire. A la 6a jornada s'ha trencat la igualtat que hi havia entre Polo i Atlètic, els dos primers classificats de la divisió d'honor masculina. Els barcelonins s'han imposat aquest diumenge per 3-1 els de Roger Pallarols i ja encapçalen en solitari la classificació. Tot i el gol matiner d'Ignasi Guerrero als 2 minuts, la remuntada del Polo ha tingut un clar accent agarenc. En un penal córner, David Alegre ha fet l'empat només començar el segon quart. I també de penal, però amb un fort xut, Xavi Lleonard feia pujar el 2-1, resultat amb el qual s'ha arribat al descans.
Àlex Casasayas ha fet el definitiu 3-1 al tercer període. Penso que l'equip ha estat, com a equip hem estat bé. Està clar que hi ha jugadors top nostres i que han de fer un pas endavant que avui no l'han fet, i quan aconseguim que tot el nostre equip estigui al 100%, que és normal que ara no hi estiguem, doncs hem demostrat que perfectament els hi podem, com ja vam fer l'any passat, els podem guanyar. Al Pla del Bonaire s'han vist fins a 8 gols entre el Club Egara i Atlético San Sebastián. Els ratllats han tingut més problemes dels previstos per superar el CUE, però al final han guanyat 5-3. Peyo Azcoaga, amb un gran llançament de penal córner, ha avançat els visitants al primer quart, però l'Egara ha capgirat la dinàmica en el segon. Xavi Aguilar empatava i dos gols de penal de Pep Romeu han situat el 3-1, amb què s'ha arribat a la mitja part. El conjunt basc, però, no ha llançat la tovallola i Borja Meisner ha aprofitat la relaxació defensiva dels agarencs per retallar distàncies en el tercer quart. La victòria local semblava més a prop quan Lluís Mercader situava el 4-2, aprofitant una gran assistència d'Eduard Bosch en un ràpid contracop. Però Llorente tornava a portar els nervis a les files dels de Patricio Kinnan amb el tercer gol del seu equip. Finalment, Claudi Quera ha situat el definitiu 5-3. Cada vez que hacíamos un gol bajábamos la tensión y el Sanz estaba muy bien y aprovechaba esas oportunidades para meternos gol y entonces el partido iba para un lado y para otro, dependiendo un poco. Lo que sí estaba claro es que cuando nosotros poníamos un poco más de velocidad llegábamos y hacíamos gol. L'Egara, que es manté quart a la classificació amb 13 punts, visita diumenge el líder, el Polo. L'Atlètic rebrà el Júnior. I a la divisió d'honor femenina, pluja de gols, la que es va viure ahir a les Pedritxes. El Club Deportiu Terrassa en va fer 7 al Jolaseta i demostra que és un rival a tenir en compte en el seu retorn a la màxima categoria. Per la seva banda, l'Egara va perdre per 2-0 amb el líder, el Júnior. El Club Deportiu Terrassa ja és quart a la classificació a la divisió d'honor femenina després de golejar aquest diumenge per 7-0 al CUE, al Jolaseta, a les Pedritxes. 3 gols en els primers 10 minuts han encarrilat la victòria del conjunt de Ferran Díaz. Als 4 minuts, Laura Bruguera ha inaugurat el marcador. Poc després, Micaela Díaz ha culminat una gran jugada de tot l'equip. Marta Bosque ha fet el tercer davant la passivitat defensiva de les visitants. Ja en el segon període, Júlia Estrapato i Clara Icart han fet el 5-0, amb el qual s'ha arribat al descans. El Terrassa ha baixat el ritme del partit a la represa i el Jolaseta ho ha aprofitat per apropar-se en perill a la porteria local, però sense èxit. Micaela Díaz i Arola Icart han fet els dos últims gols del seu equip. Sí, jo crec que ha sigut la clau. Entrar i el primer quart fer 3 gols ja ens ha donat molt d'avantatge. Bueno, han entrat molt fortes, però portàvem tota la setmana treballant que era el partit més important de la temporada. Vull dir, entre aquest i el del tenis de la setmana passada, que és la nostra lliga, ara deixar-los els dos amb 6 punts ja que els hi hem tret, doncs, home, és un avantatge per nosaltres. La creu de la jornada ha estat per al Club Egara, que ha perdut 2-0 al camp del líder, el Júnior. La bèstia negra de les ratllades ha estat la garenca Carlota Petxamé, autora dels dos gols de les santcugatenques. Estos partidos a veces hay que tirar un poco de la experiencia, que bueno, sirven para sumar minutos y minutos de nivel de primer equipo como es el Junior. Bueno, es cuestión de ir aprendiendo experiencia y por ahí este mismo grupo dentro de 3 años o 4 ya es una cosa distinta. L'Egara, 6è a la classificació amb 9 punts, rep diumenge el Polo, un altre equip en hores baixes. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, visita precisament el Júnior. El Club Natació Terrassa ha tornat a retrobar-se amb la victòria a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Després de 2 derrotes seguides, el conjunt de Didac Covacho va guanyar dissabte al Catalunya per un contundent 14-7. Després de 2 derrotes consecutives, l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha retrobat aquest dissabte amb la victòria. El conjunt de Didac Covacho ha superat per 14-7 el Club Natació Catalunya en partit corresponent a la 8ª jornada de Lliga. Els terrassencs han dut la iniciativa des del principi, sometent el seu rival des de la intensitat defensiva i la sortida al contracop. 2 parcials de 4-2 en els 2 primers quarts han situat el 8-4 al descans. A la represa, el Catalunya ha fet un intent d'apropar-se a la victòria i s'ha col·locat a només 2 gols del Club Natació Terrassa, 8-6. La remuntada visitant, però, no s'ha completat. 2 dianes d'Òscar Aguilar i de Danat Galef han tornat a situar una diferència de 4 gols. En l'últim quart, els agarencs han certificat el triomf amb un contundent parcial de 4-1. Era un partit molt important, era un partit que sabíem que havíem de guanyar sí o sí,
i l'equip ha estat molt centrat en tot moment. Ens estan escapant perquè el que vam dir a principi de temporada és un equip molt jove i l'equip jove, doncs clar, hi ha parts del partit que l'ha de saber jugar i de moment doncs ho estan aprenent, però clar, sí que és veritat que notes com a l'equip que és una miqueta més veterà, no? Té una sèrie de jugadors que porten més anys ja jugant en aquesta competició, doncs veus com saben calmar i nosaltres encara som com molt joves, no? Com molt ràpid, volem acabar-ho tot amb massa facilitat. El Club Natació Terrassa es manté sisè a la classificació amb 13 punts, a només dos del tercer, el Real Canoe. Dissabte els de Covacho tornen a jugar a casa davant el Mediterrani. I en categoria femenina, primera victòria pel Club Natació Terrassa. L'equip de Xavi Pérez s'ha imposat aquest dissabte per 10-11 al Waterpolo 98 de Navarra, sumant així els tres primers punts a la Lliga. Ha estat un partit d'altibaixos pel conjunt agarenc que ha acabat patint, tot i anar dominant els dos primers quarts. El primer ha finalitzat 1-6 i el segon parcial ha estat de 2-4. És a dir, les agarenques manaven 3-10 al descans, destacant l'aportació d'Anna Roldán, autora de 5 gols en aquest partit. Res feia preveure un final ajustat, ja que el tercer quart ha acabat 1-0 per a les navarreses. La natació continua tenint un avantatge de 6 gols, però en els últims 8 minuts les locals han aprofitat l'especulació en el joc de les terrassenques i les expulsions d'Eugeni Pigat i Cristina Cantero per anar reduint les diferències. L'últim gol local, però, ha arribat quan quedaven pocs segons pel final. La natació puja fins a la setena posició. Dissabte rep el Mediterrani. Doncs important victòria de l'equip femení de natació que ho necessitava per sumar aquests tres primers punts a la Lliga. D'aquesta manera van donar aquestes dues darreres posicions, que recordem que la penúltima, Laura, juga la promoció per no baixar i l'última posició baixa directament a la primera divisió. Molt bé, Joan, doncs gràcies per aquest apunt i esperem que vagin remuntant. A veure, ara toca el calendari més assequible, toca un calendari més assequible. Esperem. Vinga, que vagi bé, fins demà. Fins demà, adéu. La desena edició de la Fira del Bolet ha omplert de nou les rodalies del Mercat del Triomf i del Carrer Ample. Valoració positiva de l'oferta gastronòmica com factor clau per atraure veïns i gent de la resta de la ciutat. Gent comprant bolets per un costat i gent menjant-ne per un altre. La desena edició de la Fira del Bolet ha omplert de nou l'entorn del Mercat del Triomf i el Carrer Ample amb una cinquantena de paradistes del sector. Els responsables de l'Eix Comercial Sant Pere, una de les entitats organitzadores juntament amb el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca i l'Ajuntament, valoren aquesta doble oferta gastronòmica com factor clau per atraure veïns i gent de la resta de la ciutat. Està fent molt bon dia, amb la qual cosa és molt positiu. Era un repte aquest any important perquè tenim moltes més activitats i clar, a l'hora de coordinar i bueno, fa por, no? També que omplir totes les activitats que a tothom li interessin i de moment la veritat és que estem molt contents perquè està funcionant tant a nivell d'activitats com a nivell de vendes i de parades i d'assistència de públic. Portem aquí des de la primera edició. Va costar molt començar aquesta fira perquè érem quatre boletaires i ara està agafant molta força. Jo crec que aquest és el millor any. És una manera de moure la ciutat i realment clar, aquí et trobes amb clients que coneixes de tota la vida i saps que no venen del barri, que estan venint d'altres zones, que és el que interessa. La Llanega i el Botonet han estat els protagonistes de la fira en una temporada que es va avançar i que després d'una fase de poques pluges sembla que torna a arrencar. Entre els visitants, arribats de tot arreu, valoració per l'oferta de productes i especial satisfacció per poder tastar plats fets amb bolets i gaudir de la jornada i el bon temps. Va millorant i és molt maca, perquè bueno, hi ha molts bolets de dos tipus i després hi ha varietat per picar, o sigui que està molt bé. És que ens agrada totes les fires que fan a Terrassa normalment, venim a quasi bé totes. I aquesta doncs, encara més, perquè és que les fires a l'aire lliure són molt agradables. Igual que la Fira Modernista o qualsevol així que facin a l'aire lliure, la veritat és que ens agrada molt. La valora mucho y positiva, muy positivamente, muy positivamente, y me da pena que no se haga esto en todas las regiones de España, porque eso fomenta el amor a la naturaleza y el conocer más lo que la naturaleza nos ofrece. Ens ha sorprès perquè és bastant gran, bastant variada, hi ha molta afluència de gent i la part aquesta de la degustació i tal és collonuda. Música, activitats culturals, tallers per als més petits i la tradicional aula de micologia no han faltat tampoc en una de les cites gastronòmiques més esperades per als amants dels bolets.
I els castellers de Terrassa han celebrat la seva diada de la colla aquest diumenge al Raval. A banda de diverses construccions, la colla blau turquesa només ha pogut aconseguir un dels dos objectius que s'havia plantejat inicialment, el 9 de 7. Una de freda i una de calenta pels castellers de Terrassa en la seva diada de la colla aquest diumenge. Els blau turquesa entraven a plaça amb la idea d'almenys carregar dos castells que no han vist aquesta temporada, el 4 de 8 i el 9 de 7. Han marxat cap a casa amb només el segon objectiu aconseguit. Després d'entrar a plaça amb un pilar de 4 caminat, els castellers han apostat directament pel 4 de 8. L'han hagut de desmuntar abans que s'unessin les gralles i tirar pel 3 de 8, que han descarregat sense problemes. En una altra ronda han tornat a intentar el 4 de 8, que altre cop han desmuntat. A partir d'aquí, els blau turquesa han desistit d'aquest castell i han apostat ja pel 9 de 7. Aquesta construcció l'han pogut descarregar, això sí, després d'un primer intent desmuntat. Els castellers han acabat l'actuació de la seva diada amb un 5 de 7 i dos pilars de 5. Per la seva part, la colla convidada dels capgrossos de Mataró han descarregat la torre de 8 amb folre, el 5 de 8 i el 4 de 8. En l'actuació de vigília, els castellers de Terrassa han descarregat el 4 de 7, el 7 de 7 i un 5 de 7 que han hagut de desmuntar un cop. També han actuat els castellers de Santa Coloma de Gramenet i els castellers de Viladecans, que han aixecat castells de 6. Els castellers de Terrassa tancaran la temporada aquest diumenge en la diada dels castellers de Caldes de Montbui. Doncs amb aquesta notícia sobre els castellers de Terrassa ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, Facebook, Twitter, i YouTube i Instagram. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.